l'essència d'en Wavy. De la detecció de la criosfera. Benvinguts a la criosfera. Encara desconeguda per a molts humans, és la fracció de la superfície terrestre on l'aigua està temporal o permanentment glaçada, ja sigui gel, neu, glaceres, terra glaçada, etc. Una part vella i increïblement gran del planeta que té un paper important en el clima global. La teledetecció ens permet veure més enllà de les seves barreres naturals. Actualment, els científics estudien la criosfera amb molta cura per entendre quan afecta el canvi climàtic a la fusió de l'aigua congelada. És un problema molt greu que ha d'afrontar la humanitat, ja que moltes vides humanes i ecosistemes estan en risc. A causa de les condicions ambientals extremes, la teledetecció constitueix una eina única per explorar les regions polars. Estudiant la criosfera amb sensors remots, podem obtenir informació útil com ara desplaçament i densitat de les glaceres. Les glaceres són un dels indicadors més sensibles del canvi climàtic de la Terra, ja que tenen una funció estabilitzadora important dins del medi ambient global. Això significa que qualsevol petita variació marca la diferència. Per exemple, els processos de tallat de gel flotant suposen una descàrrega addicional considerable de gel a la Terra. I com més dens sigui, més augmenta el nivell del mar. Els sensors radar ens ajuden a analitzar-los amb precisió, doncs les condicions superficials influeixen en la intensitat del senyal dispersat. Concentració de mar glaçat. A freqüències de microones, el gel marí emet normalment més energia que l'oceà circumdant, cosa que facilita la seva distinció. Cobertura de neu i equivalent de l'aigua de neu. Si bé la cobertura de neu és un paràmetre important en el clima pel seu impacte sobre la llum reflectida per la superfície, l'equivalent a aigua de neu és una variable quantitativa necessària per la majoria dels models hidrològics. Podem mesurar-los amb sistemes avançats. Gruix del gel marí. Els radars i els lídars envien senyals de ràdio o llum pulsades cap a la Terra i mesuren el temps que triguen a tornar al sensor. El temps d'anada i tornada determina la distància a la qual es troba la superfície. Prenent el nivell del mar com a referència, es pot determinar l'alçada de la superfície del gel i després per calcular el gruix total del gel marí. Si sabem on es troba la superfície de gel del mar més prim, podem dirigir els vaixells a través de regions cobertes de gel. Com dèiem, la criosfera és crucial per entendre el nostre clima canviant. L'explicació és senzilla. Quan els rajos solars afecten la neu i el gel, aproximadament el 90% d'aquests es reflecteixen cap a l'espai. Quanta més neu i gel es fonguin, l'oceà i la terra que hi ha a sota queden exposats, absorbint l'energia del sol, que després s'allibera com a calor a l'atmosfera. Aquest efecte s'accelera encara més quan els sòls congelats en fondre's alliberen a l'atmosfera el metà atrapat, un poderós gas d'efecte hivernacle que manté la calor a prop de la superfície terrestre. Segons un estudi científic recent, si aquesta situació persisteix, el gel marí a l'oceà Àrtic pot desaparèixer completament durant l'estiu en les pròximes dècades.